Els colors verdosos i blaus de la mà han omplit la sala mèdica de la Llar d'Ancians de Palma. És el mural que ha pintat Alan Dupitz, un dels infermers del centre, per transformar els murs d'aquest espai en un lloc més humà i amable. Les balenes representen la bellesa i la saviesa dels ancians i la profunditat de la mà del veïnat. Però te'n recordes el moment feliços de l'infància, no? Però no pots tornar perquè hi ha molta profunditat. És una mica això. Un mural carregat de simbolisme dedicat a la gent gran que viu a la llar. És un mural muy bonito, muy bonito y bien hecho. Me encanta ir que lo ha hecho más. Uno pasa gusto de pasar por al lado y ver el dibujo, sí. Está muy logrado. El projecte Transformar els murs pretén fer de la residència un lloc més acollidor per als residents. Que puguin tenir una altra visió, que no sigui tot blanc, que no sigui hospitalari, que no sigui un espai on no hi hagi vida. L'herència.